aquest videotutorial us intentaré fer 4 cèntims de què és l'After Effects. Primer de tot, per explicar-vos com funciona, vaig a crear una nova composició, que és a partir d'on treballem. Tant com en Photoshop treballem a partir del que és el lienzo, doncs aquí treballarem a partir de composicions. Nova composició. Aquí li podem donar un nom a la composició. I posem videotutorial. Aquí ens surt el format en què volem, jo el tinc posat en panoràmic, tot. I duració, la duració li posaré uns 15 segons. I el color del fons, negre, per què posar-li cap altre? Negre. Vale, doncs aquí tenim la vista de la composició. Ja sabeu que us he dit que sortia el fons negre. Vale, jo tinc activat lo de la quadrícula de transparència. Ho trec i ja està. Això ja ho explicaré més endavant, en algun altre tutorial. Vale, doncs un cop tenim això més o menys per treballar, us explico, vale? Aquí, a Projecto, la finestreta aquesta de Projecto. Tenim tot el que està relacionat amb el nostre tutorial i és on hem d'arrossegar si ho estem fent des d'una carpeta, o també podem importar des d'aquí, és per importar les fotos, els vídeos i els sons que vulguem. També podem importar altres composicions d'altres projectes, però això ja és una altra cosa. Ara us ensenyaré com s'importa alguna cosa. Es pot fer a partir del doble clic, com acabo de fer ara, o també es pot fer a nova carpeta, importar arxivo. I llavors se'ns obre aquí el típic explorador i jo el que faré ara és importar una imatge que tinc aquí que l'aprofitaré per al tutorial. Després continuem. Aquí tenim la composició. Doncs aquí està la finestra de la composició, ja ho he dit abans. Ara arrossegarem la foto. Bueno, això passa perquè la foto no és del mateix format. Treballarem amb el que es pugui ara mateix. És per fer 4 cèntims, cap altra cosa. Vale, doncs ara us ensenyaré com fer més gran una imatge, perquè ara això ens surt així. Aquí a baix del tutorial us sortirà quines tecles vaig apretant en el teclat, vale? Primer s'ha de fer clic amb el ratolí en un dels quadrats i després apretar la tecla Shift. Vale, doncs aquí tenim la imatge, l'he fet més o menys d'aquesta postura. Vale, ens n'anem aquí. Aquí ens surt, aquí a informació ens surt més o menys on està el nostre ratolí, ens surt de quin color, quina composició de colors hi ha per aconseguir el color principal. I també ens surten l'X de les X i les Y, on tenim posat el ratolí. Més a baix, aquí podem previsualitzar com està quedant la nostra animació. També ho podem fer amb la tecla Enter. Amb l'Enter continua, ara ho veureu aquí, ara us ensenyo. Aquí hi ha la taula d'efectes. Doncs a la taula d'efectes podem trobar tots els efectes per afegir aquí, però això ja serà en un altre tutorial aquí. Avui us ensenyaré 4 cosetes i ja està. Párrafo, això és per les alineacions de text, tipus Word. I aquí a baix tenim la línia de temps. Aquí ja ens surt on ho he arrossegat abans. I... sí, se m'oblidava, lo de la previsualització. Si us fixeu aquí està la línia on està parat ara mateix. No hi ha cap canvi aparent perquè no he fet cap animació encara. Però veieu que es mou, no? Amb espai es para i es posa a reproduir. I aquí en aquesta barreta d'aquí podem engrandir i fer més petit. Bueno, ara estic treballant amb 15 segons, no cal que ho faci més gran.
Bueno, ho poso al principi. Fins aquí aquest tutorial, on us he ensenyat més o menys com està distribuït l'After Effects. I en el pròxim tutorial continuaré aquest projecte que acabo de crear i li afegiré una animació de text. I us ensenyaré també l'eina del cronòmetre, que és la que controla l'animació. Fins al pròxim tutorial.